Amb força i amb foscor continuarem lluitant contra els camins de por, contra les lleis del clan. Germans, els qui volem la lluita continuar, escometrem les roques com l'ona de la mar. Qui busca la justícia un dia la veurà, si lluita perquè el dia puga ésser realitat. Arca, poble menut, arca els homes dels camps, arca contra els qui volen l'esperança acabar. Amb força i amb foscor continuarem lluitant contra els camins de por, contra les lleis del clam.